Tarragona 100%, Ricard Lahoz. Hola, què tal? Molt bon dia. Avui al Tarragona 100% volem parlar de biblioteques i és que l'Ajuntament de Tarragona ha obert el procés de licitació del projecte per construir una nova biblioteca a Torreforta, la biblioteca pública que està ara mateix al centre cívic del barri i que es traslladarà a un dels espais que queden buit dins del mercat municipal de Torreforta. La directora de la biblioteca i, de fet, la cap tècnica del Servei de Biblioteques Municipals de Tarragona és la Montserrat Recasens, que avui ens acompanya al Tarragona 100%. Montserrat, molt bon dia. Hola, molt bon dia. Què suposa tenir ja en marxa aquest projecte de licitació? Ara sí que ja es veu el projecte en un termini més o menys fixe? Doncs suposa una immensa alegria i jo crec que un gran guany per Tarragona ciutat en el tema de biblioteques i per suposat per mi personalment, professionalment, un gran repte. Portes tota la vida, podríem dir professional, vinculada, no?, a la biblioteca de Torreforta? Porto exactament 31 anys aquest any, vinculada a la biblioteca de Torreforta. Ha canviat moltíssim? Ha canviat moltíssim tot, ha canviat el concepte de biblioteca, ha canviat els usuaris que teníem de biblioteca i esperem que canviï molt més i que es vagi adaptant als temps que pertoquen ara. I ha canviat també el nom, per ser recentment, a la Biblioteca Municipal de Torreforta, que tothom encara la coneixem segurament així, se li diu Pepita Ferrer. Per què Pepita Ferrer? Doncs... l'equip de la biblioteca estem molt contentes d'aquest canvi de nom perquè va ser una reivindicació dels nostres veïns i veïnes. Sabeu que les biblioteques es deuen sempre a la comunitat a la qual serveixen, és un dels objectius bàsics que té, i la nostra comunitat va decidir que volia posar en valor algun nom de dones que havien viscut o havien fet quelcom potent pel barri de Torreforta. I l'associació de veïns, o en aquest cas també en concret liderat per un senyor que es diu Manuel Bravo, van decidir que els hi feia molta il·lusió posar el nom de Pepita Ferrer a la biblioteca de Torreforta. Pepita Ferrer va néixer a Barcelona, però va viure tots els seus darrers anys als barris de Ponent, a Torreforta, i va ser la primera dona en tenir el títol de mestra internacional d'escacs de la Generalitat de Catalunya, perquè abans les dones no podien jugar a escacs, només podien jugar els homes. Així que estem contentíssimes de tenir aquest nom. La biblioteca es dirà així, amb el nou emplaçament, m'imagino, no? Ja s'ha quedat per sempre el nom de Biblioteca Pepita Ferrer. El nom el van posar el 3 d'abril d'aquest any passat, en ple confinament, encara no ho han pogut celebrar. La biblioteca també va fer 30 anys aquest any passat, tampoc ho han pogut celebrar com es mereix i pensem que aquest any és un gran any per poder fer la biblioteca nova, la licitació, el canvi de nom i celebrar els 30 anys de l'emplaçament. Ara, Montserrat, comença aquest procés més intern, més administratiu, com dèiem, tot el tema de la licitació, però suposo que tu, com a directora de la biblioteca, tens ja ideat com serà aquest equipament per dins en el futur. Quina idea teniu de la futura biblioteca Pepita Ferrer? Doncs, en un inici, penseu que passem de 330 metres quadrats que tenim en l'actualitat a la biblioteca de Pepita Ferrer de Torreforta a pràcticament 1.300. Això no sé si us podeu imaginar el que suposa per una biblioteca petita de barri, però és un canvi brutal cap a bé. Aquest enorme espai ens dona la possibilitat de poder diferenciar zones tenint en compte les necessitats dels nostres usuaris. És a dir, més o menys per franges d'edat, cadascú ha de poder sentir-se dins de la biblioteca nova en el seu espai com seu, amb totes les comoditats que això representa, des del mobiliari, des de la zona que delimita el seu espai, fins al fons que va dedicat i adreçat a aquest usuari d'aquesta franja d'edat. Quants espais n'hi haurà, doncs? Doncs com a mínim n'hi haurà 5. Un serà per a nadons. Penseu que a Torreforta, barris de Ponent, hi ha moltíssims nens petitets i molts infants i molts adolescents. És un barri que tenim molta gent jove. Aquests nadons han de tenir un espai propi on poder gatejar, on poder experimentar, on poder jugar amb els contes, amb els àlbums il·lustrats, amb material i joguines adreçat a la seva edat, fins ara no ens ho podíem permetre, i que també ens pugui permetre el fet de realitzar activitats amb mames, amb papes, amb avis, amb àvies i amb els nadons, que fins ara també ens era impossible per mancar d'espai. Després passaríem a una altra zona on hi hauria els nens de 3 anys fins a 7, 8, 9. Aquests serien els infants. Aquesta zona estaria al costadet de la zona dels nadons, perquè penseu que de vegades un té un fill petit i després té un germanet una mica més gran, per tant, les zones han d'estar relativament juntes, ha de ser còmode per la família poder tindre els 2 fills, 3 fills o 4 fills alhora, ben a prop. I després passaríem a la sala de preadolescents i adolescents, que aquesta també és bàsica, i que tampoc ens podem permetre en aquests moments, que hauria de ser tota adreçada a les necessitats d'aquesta franja, que serien còmics, àlbums il·lustrats, tot el que té a veure amb el món del manga, i després hauria de ser un espai autogestionat per ells mateixos. Quan un és adolescent no li agrada que vinguin a dir-li el que ha de fer, sinó que ja és prou gran per poder decidir què és el que vol, dins d'uns límits, evidentment, culturals. I els altres espais que queden? I un altre espai que seria importantíssim, que sempre es demanda actualment a totes les biblioteques, seria una gran sala d'estudi, on aquí sí que hi hauria silenci absolut, no com a la resta de la biblioteca, que estaria permès parlar per mòbil o reunir-se, o fer treballs en equip. Aquí sí que seria silenci absolut, perquè tota aquella gent que li agrada llegir en silenci o estudiar, preparar oposicions, és bàsic també tenir-lo insonoritzat. I per últim, una zona fantàstica que tinc moltíssimes ganes de posar en marxa, que serien els Bibliolabs, que estan en boga a tota Europa. A Barcelona també ja s'hi han començat a posar, que seria una sala d'experimentació on tothom, sense límit d'edat, podria realitzar activitats de tipus cultural, tecnològic, experimental, científic, diferent. Una mica un laboratori de cultura. Això és una novetat total, no?, a Tarragona? Això a Tarragona no existeix encara, sí. Escolta, i aquest somni, entre cometes, que no és tan somni, però que ara sí que està en projecte, quan es podrà fer realitat? És a dir, tot aquest projecte de la biblioteca que ens estàs explicant per dins, quan calculeu que serà una realitat, que podreu obrir? Doncs... això no depèn de mi, si no tingués de mi és evident. Això ja ho sé, però què et diuen els responsables polítics, els responsables municipals? Jo espero que cap a finals del 2022. Hi haurà un creixement brutal d'espai. Suposo que també caldrà créixer en nombre de volums de llibres, per exemple. Quants llibres teniu ara, per fer-nos una idea? I a quants llibres podeu o voleu aspirar en el futur? A veure, ara tenim més o menys uns 30.000 volums. Però heu de pensar que les biblioteques avui en dia van canviant la concepció i cada vegada hi ha més llibres en format digital i llibres que es poden descarregar. Tenim plataformes com la Biblio a nivell de biblioteques de tot Catalunya, i després penseu que també hi ha plataformes com el Filmin que també permeten descarregar-te pel·lícules i que ja estan als catàlegs de biblioteques públiques de Catalunya. Per tant, no aniríem més a un augment brutal de volums, sinó a un augment d'espai que el que ens permeti sigui aprendre, créixer, experimentar i cohesionar, més que el fet de tenir molts volums en si. El fil d'això que dius, de cohesionar. T'anava a preguntar que durant 3 dècades, durant 30 anys, la biblioteca, sens dubte, ha estat un espai fonamental de cohesió social a Torreforta i als barris de Ponent. Aquest paper l'ha de continuar jugant o ha de canviar d'alguna manera? Ara que som ja al 2021, ha de canviar la funció de la biblioteca Pepita Ferrer? Ara somiaré una mica, La biblioteca, evidentment, ha de continuar cohesionant a través de la cultura, és el nostre objectiu bàsic, i no solament a Torreforta, sinó a tots els barris de la ciutat. Les biblioteques municipals haurien de convertir-se en una eina indispensable i fonamental per cosir i recosir tota la nostra ciutat de Tarragona. Però, a més, la Biblioteca Pepita Ferrer de Torreforta, jo crec que com a un dels seus objectius principals s'hauria de tenir crear cultura als barris de Ponent. Ser el pol de cultura i la gent cultural dels més importants dels barris de Ponent, on gent de diverses zones de la ciutat sentís la necessitat d'anar-la a visitar tant pel fons com per les activitats que ja hem dit que seran molt boniques, com a l'inrevés, la gent dels barris de Ponent hagi d'anar també a altres barris de la ciutat, Sant Pere i Sant Pau, que estan al nostre punt de mira, o després Sant Salvador, amb les diferents biblioteques municipals que s'hi hauran d'ubicar, de manera que la cultura no es quedés en un lloc concret, sinó que anés rodant i generant interès a tota la ciutat de Tarragona. Crec que això és indispensable. És a dir, que la biblioteca sigui molt més que un espai per anar a consultar llibres o per anar a estudiar. Que sigui un pol d'atracció cultural importantíssim, potent. Aquesta és una aspiració realment important, a més, d'alguna manera, amb el salt qualitatiu que hi haurà, d'espai, de prestacions, voleu ser, sens dubte, el gran referent de la zona de Ponent i no només de Torreforta, no? Volem, ho tenim en ment i jo crec que ho aconseguirem. La Biblioteca Pepita Ferrer doncs està en aquest procés previ a fer aquest salt endavant. Mentrestant, però, vosaltres continueu fent coses, el dia a dia evoluciona. No sé si per ser aquest any de pandèmia us ha afectat molt a nivell de visites, si ha baixat, per exemple, el nombre d'usuaris de la biblioteca, d'activitats que heu pogut fer. Com ha anat aquest any des del punt de vista de la biblioteca? Doncs aquest any, sens dubte, la pandèmia ens ha afectat molt com a altres activitats culturals. Sí, activitats culturals de la ciutat. Primer, perquè només fa una setmana que des del Procicat ens han donat permís per fer activitats presencials culturals a la biblioteca. Això és pràcticament un any sense poder fer res presencialment. Evidentment, la Covid, amb tot el que representa, l'espai, les mesures de seguretat que són molt estrictes en el tema de biblioteques, la cultura és segura, ja ho sabem i ens ho repetim, ha fet que haguéssim d'inventar i d'adaptar-nos en aquest nou temps realitzant activitats no del tot ni presencials ni per videoconferències. Hem hagut de fer un mig-mig, un híbrid a Torreforta perquè molts dels nostres usuaris no tenen internet i això per nosaltres era un hàndicap molt gran i volíem arribar a tota la població per un igual, perquè la bretxa digital, si no, cada vegada ens va allunyant més. La biblioteca no s'ho pot permetre. I en aquesta estratègia vam decidir que faríem tots els clubs de lectura que fèiem i tots els tallers que fèiem familiars per emportar. Això vol dir que es trucava una per una a totes les famílies, una per una a tots els nens que eren del club de lectura, que eren més de 30 setmanals, se'ls hi feia un pack, i en aquest pack hi havia el llibre, conte, àlbum, il·lustrat o pel·lícula a discutir amb el club de lectura i a més una activitat tota preparadíssima, un kit, diguéssim, amb tot el que els hi feia falta per tal que no haguessin d'emprar recursos per aconseguir-ho. Aquest material es posava tot en una bosseta amb un logo de club per emportar o taller familiar i el venien a buscar a la biblioteca presencialment i després el podien fer a casa. És a dir, que heu jugat un paper fonamental durant aquest any tan difícil de pandèmia per moltes famílies que no tenen accés a les tecnologies, no? Exacte, que és molt important. I ara que podeu fer coses presencials, teniu en cartera, ara que a més arriba la primavera literària, tindrem aviat Sant Jordi. Prepareu coses ja? Preparem moltíssimes coses. Quines activitats podem destacar per les properes setmanes? Doncs una, per exemple, és el Bibliomercat, que l'altre dia va haver també la presentació. És que vam tenir la gran sort que des de mercats municipals ens van oferir si volíem col·laborar amb ells en algun tipus de projecte. Vam decidir que volíem una parada, una de les parades en desús que hi ha actualment al mercat de Torreforta, i reconvertir aquella parada en una biblioteca. Evidentment, després havíem d'escollir uns temes i unes activitats que ens anessin bé per aquesta parada. Aquest mes de març estem molt contentes perquè vam escollir com a tema de mes la fotografia. La fotografia que ens ha donat un cop de mà molt gran, un professional boníssim que tenim a Tarragona, el Pep Escoda. Ens va cedir uns dels seus àlbums fotogràfics que són preciosos, estan posats a la parada. I després vam decidir també que faríem una activitat presencial, que la fem aquest divendres, amb famílies, per la tarda i al matí, amb Fundació Onada, que tenim moltíssimes ganes de col·laborar-hi, perquè fa un any que no hem pogut fer res amb ells, i que serà un taller de revelat de fotografia analògica on els nens mateixos podran veure tot el procés, que avui en dia anem amb els mòbils i tampoc ja no el coneixen. I aquesta parada de mercats aleshores s'anirà renovant cada mes? Perquè ens parlaves del març com a fotografia i aleshores de cara a l'abril, per exemple, hi haurà una altra temàtica, hi haurà altres llibres? A l'abril tota la temàtica serà de ciència, ciència a domicili, i hi haurà també una activitat molt bonica que relaciona el que són la literatura, el misteri i la ciència, amb un kit també per emportar, que farem la presentació presencialment i que després podran fer el taller familiar a casa perquè no podem disposar d'un lloc on aglutinar tanta gent alhora, que encara estem una mica amb el tema Covid. Sí, encara hi ha moltes restriccions, però malgrat aquestes restriccions, penseu ja en Sant Jordi? Sí. I què fareu? Penseu que Sant Jordi, als barris de Ponent fa molts anys que el celebrem i que vam decidir fa molt de temps amb totes les entitats del barri i les escoles que no el faríem el dia 23 d'abril, perquè ens passava que la Rambla Nova de Tarragona, que és tan potent, ens captava tots els usuaris. Xuclava el públic, no? Exacte, no teníem prou èxit, llavors sempre vam decidir que ho passaríem una setmana després. Així que la Setmana Cultural de Sant Jordi a Ponent és el 26 d'abril, que comptarem amb la presència de l'Olga Xirinacs a la biblioteca o al mercat, ho hem d'acabar de decidir encara, i on farem tota l'entrega de premis del certamen literari Olga Xirinacs. Molt bé, doncs ja podem veure que hi ha moltíssimes activitats, moltes coses previstes, torna la presencialitat a la Biblioteca Pepita Ferrer. Per cert, i una última dada, per curiositat, quants usuaris podeu arribar a tenir en un any normal, abans de la pandèmia? Quants usuaris poden arribar a passar per la biblioteca? Doncs... No recordes ara? Ara exactament... Ara m'agafes fora de joc, exactament el nombre no ho sé. Diria que uns 70.000, perquè, clar, obrim de dilluns a dissabte i venia moltíssima gent. Molt bé. I ara ja torna a haver-hi aquesta també presencialitat dels usuaris? A poc a poc? A poc a poc comença a venir, però hem decidit, per poder treballar encara més còmodament, treure la biblioteca al carrer. És a dir, que aquest any farem molta activitat al carrer i menys presencialment a dins de la biblioteca. Molt bé, doncs buscant espais segurs, espais exteriors, que és el que ens demanen les autoritats sanitàries per combatre de la millor manera possible la Covid-19. En fi, ja poden veure, ja poden escoltar que hi ha moltíssima activitat en marxa, tot això mentre comença aquest procés de licitació, aquests processos interns administratius de l'Ajuntament de Tarragona per tirar endavant les obres de la nova biblioteca de Torreforta i que tant de bo sigui una realitat a partir del que ens ha explicat la Montserrat Recasens, que és realment espectacular amb aquests 5 espais i amb aquesta ampliació fins als 1.300 metres quadrats de superfície. La nova Biblioteca Pepita Ferrer, que tant de bo sigui una realitat d'aquí un any i mig, en fi, a finals del 2022. Montserrat Recasens, moltes gràcies, molta sort, que vagi molt bé. A vosaltres, un plaer, gràcies. Montserrat Recasens, la cap del Servei Tècnic de Biblioteques Municipals de Tarragona, avui protagonista, avui la convidada al Tarragona 100%. Tarragona 100%. Ricard Lahoz.